nosaltres sí que tenen previst com a govern fer un pla de mandat i poder nosaltres discutir, si tenen previst. Segona pregunta, per com preveure la presentació del pressupost del 2012? Senyor Ruiz, fem un pla de mandat. L'estem fent. Confio que el tindrem a punt les properes setmanes. No és que el que no l'hagin tingut tindrà que hagin d'estar equilibrant diferents forces polítiques per arribar al consens, i el que això està perfectament definit, però evidentment, perquè el nostre fill d'Europa és clar, és el programa electoral, són els acords de la investidura que arriben a les polítics, i és a partir d'aquí que hem de vestir el que vostès deien, va lamentat, que potser utilitzarem un altre nom, però en qualsevol cas la idea és la mateixa. Per suposar 2012, vostè sap que hi ha unes incerteses, nosaltres el nostre compromís és aprovar-lo per toqui, que és el desembre, finals de desembre, més o menys, que és quan pertoca. Però sí que hi ha unes incerteses que no se'n poden escapar. No sabem què passarà amb el pressupost del 2012, el pressupost espanyol, si serà prorrogat, si no, en quins termes financers es prorrogarà, de quina manera afectarà la capacitat d'endeutament de l'Ajuntament. Tot això són qüestions que ara mateix no podem saber i que ens permetran de dificultar una mica més d'elaborar aquest pressupost. Tanmateix, sí que és veritat que hem començat a treballar amb una idea que ens agradaria molt, difícil que es pugui portar a terme d'aquí a final d'any, però en qualsevol cas, pel pressupost del 2013, estem assumint convençuts que serà així, que és fer també un pressupost per programes. Em sembla que això seria una cosa bona, que si som a temps, ho dubto, ho faríem amb aquest pressupost dels números, però en qualsevol cas, el pressupost del 2013 ja li avanço que anirem bé.